La gran proliferació de curses atlètiques populars cada cap de setmana a Catalunya fa que moltes se'n ressentin pel que fa al nombre de participants. No és el cas, però, de la que s'ha fet avui a Sant Cugat del Vallès. Més de 1.600 corredors han participat avui a la setena edició de la cursa d'Ir Mossos d'Esquadra. La complicada orografia santcugatenca, des del punt de vista atlètic, amb constants pujades i baixades, ha exigit al màxim als participants, tant de la cursa de 5 quilòmetres com de la de 10, que s'han fet conjuntament. L'atleta olímpic Nacho Cáceres, el gran favorit, ha guanyat la prova de 10 quilòmetres en 32 minuts i 27 segons. En la categoria femenina, la guanyadora ha estat Enca Viñas, en 38 minuts i 23 segons. Acabarem amb els millors gols que hem seleccionat de tots els que s'han marcat